Soc l'inventor Alejandro i vinc a presentar-vos el meu nou invent. El meu invent és l'ordinador 3D. El meu invent és només un simple ordinador com qualsevol que tingueu a casa, però en realitat virtual i mando. Fins i tot té una eShop a la qual pots descarregar programes addicionals com YouTube, WhatsApp o jocs. Ai, per cert, quan inicies sessió a l'eShop tens 10 euros i pots descarregar BlueStacks. I també hi ha una promoció especial disponible, en la qual si tens una de les targetes de descompte VIP o descompte per família numerosa, a la qual tens un 35% de descompte de regal. I t'emportes una funda de regal per les ulleres i una altra per al mando, a més d'una tarja de descompte de 25 euros. El funcionament de l'invent és molt simple. Posa't les ulleres, dóna-li el botó del mando i disfruta. I també el preu és de 265 euros, però si tens el descompte són només 92,75 euros. No és apte per cravies ni per menors de 7 anys. I hi ha estoc a botigues grans d'electrònica com MediaMarkt o botigues d'electrodomèstics. I es pot connectar al teu smartphone. Moltes gràcies per escoltar.